L'any passat realitzarem el projecte transversal, un spot sobre el reciclatge de vidre. I anarem a l'Ajuntament de Gandia per a veure quines campanyes tenien i parlarem amb els responsables de premsa i una d'elles era sobre una campanya amb ecovidrio. I ens va agradar la idea i decidirem portar-la endavant. Tractem una història des d'un punt de vista, diguem, enfocat per a xiquets. El públic objectiu serien els xiquets i també els iaios que els acompanyen. La història gira al voltant d'una xiqueta, en aquest cas és una guerrera, una aventurera, que llança la seva espasa en un pou màgic. El pou màgic transforma tot allò tot allò que es llança dins és el que necessiten els personatges que llancen. Diguem que és una alegoria una mica al reciclatge del vidre, ja que com el vidre, com tots sabem, té moltes vides. Bueno, jo venia a contar-vos més o menys el que va ser els valors que vam voler transmetre en el curt. Ens donem compte que hi ha un avi i una xiqueta, està clar que volíem transmetre i fer una connexió ahí de generacional. També vegem com la guerrera deixa l'espasa. Volem fer incidència en que fora guerrera i no guerrer per la igualtat de gènere. I també els valors de pacifisme, ja que pensem que és millor sempre un altre objecte que una arma, que una espasa. I bé, anem a parlar des del punt de vista de fotografia. Jo com a directora de foto tinc que dir que el treball va anar molt fluid, ja que teníem una bona organització. Sí, bueno, en quant al tema de color, bueno, de l'estètica que volíem aconseguir, ja que tracta d'un avi que li conta una història a una neta, pues volíem aconseguir com un espai acollidor, en un exterior, en el camp.